Síndrome del túnel carpià. Què és? Mireu, us ha passat alguna vegada que esteu al llit, lo típic, apoyat amb el cap, i cada cop s'us dormen aquests dos dits d'aquí? Us ha passat, oi? Que sapigueu que això és perquè esteu xafant el nervi cubital. El nervi cubital que passa pel colze i després passa per aquí fins a irrigar aquests dos dits. Doncs el mateix passa amb el nervi medial, d'acord? Aleshores, el nervi medial també passa per aquí i sobretot irriga aquests tres dits de la mà. Què pot passar en aquest trosset d'aquí? Doncs fixeu-vos, aquí tenim un lligament, que és el lligament del carp, d'acord? I de vegades o l'engruiximent del mateix o l'estretament del canal per algun motiu fa que el nervi medial es comprimeixi. Llavors, què sentirà la persona? Entumecimiento d'aquests tres dits. Se li dormirà la mà, li farà mal, s'aixecarà amb les mans com dormides, com quan tens aquest formigueig, d'acord? I al final també inclús pot fer dolor, quemazón, doncs llavors estarem davant d'un túnel carpià. Com ho podem saber? A part que aquests símptomes són bastant típics, el que podem dir-li és, posa les mans així i fes aquest moviment i llavors la persona et dirà, ostres, em fa mal. Doncs llavors ja tenim la certesa que és túnel carpià. Amb el túnel carpià no podem fer res, no és una inflamació, al final és més anatòmic. Què podem fer nosaltres? Recomanar-li higiene postural, d'acord? Li podem recomanar una ortesi. Com quina? Com aquestes que us ensenyo ara. Si us fixeu, també us he posat 8 ortesis diferents a triar, d'acord? Parlarem una mica, per exemple, mireu, la primera. Quines característiques té la primera? És un teixit més elàstic. Aquesta ortesi és ideal per les persones que et diuen que sí, que els hi fa mal, però que volen seguir treballant i volen algun tipus de moviment. Que sapigueu que totes les fèrules es poden treure. Teniu també, com sempre, una opció beix, per la gent que no vulgui tenir alguna cosa a la mà que es vegi molt. Teniu l'opció negra, igual que abans de la Manus Forte Plus, aquesta la Manus Forte, la de Cinfa Farma Elàstic, que també està molt bé. Totes les que us he posat aquí estan molt bé. La Orliman Imotec i la Prima Irmet tenen l'accessori aquell, recordeu, per la tendinitis de Kerbein, que teniu en un altre vídeo. I sí que volia fer incapeu en aquesta de color blau de Futuro. Aquesta de color blau, totes serveixen per dormir, ara us explicaré també les recomanacions. Però aquesta blau de Futuro té un coixinet a la palma de la mà que precisament l'han fet per dormir i per tenir una posició més còmoda. Recomanacions. Què li direm als nostres pacients? No podem fer res. Això no va d'antiinflamatoris, no és una inflamació com a tal. El que hem de mantenir és la bona higiene postural, d'acord? Llavors, en una fase aguda, el que li direm al pacient és que té que dormir amb l'ortesi i que durant el dia també la té que portar, perquè és molt important que dormim en aquesta posició, obrint el canal, d'acord? A les fases que no siguin tan agudes i que sigui una mica més crònica, ho pot portar durant el dia. Jo al final el que li dic a la gent és porta l'ortesis al bolso i quan vegis que ja t'està entrant el formigueig, t'ho poses. Però sí que és veritat que en moments aguts la gent li fa mal tot el dia, inclús conduir se'ls resulta un problema quan estan en aquell punt nit i dia, almenys durant una setmana. I ja està, i en principi poc més podem fer pel túnel carpià. És molt important, sobretot, les nits. Moltes vegades m'han vingut pacients a la farmàcia dient que m'han d'operar i jo, ostres, doncs no t'han donat l'ortesis? No, no me l'han donat, els he donat l'ortesis i després han anul·lat l'operació, perquè amb això ja n'hi ha sigut suficient. Hi ha gent que no té tanta sort, però en principi amb això ja estaria. Anem a provar una munyequera d'aquestes que us dic per treballar i les que immobilitzen una mica més, perquè veieu la diferència. Mireu. Aquesta d'Actimove és d'aquest de teixit elàstic. Té una fèrula interna que es pot treure. És a dir, que així et pot deixar l'opció de perquè sí que comprimeix una mica, però et deixa l'opció de si no et fa falta la fèrula li puguis treure i tens una munyequera metacarpià. Llavors, veieu que puc fer una mica així? A veure, aquesta és una fèrula per portar de dia, per dir no vull aquell totxo de color negre que m'avolta una mica més, però sí que em fa mal i necessito treballar. Doncs llavors podeu donar aquesta, que té uns acabats brutals. També té una siliconeta per aquí. Evidentment té aquestes siliconetes i tot, suposo que per evitar el moviment, però va superbé, però per dormir no ens valdria, perquè per dormir sí que llavors, si volem fer això, ho fem. Quina ens immobilitza una miqueta més? Per exemple, aquesta de Prim, l'Essential. L'Essential, que en el catàleg la teniu una mica dirigida com per gent gran, pel color. Veieu aquesta fèrula com està? Que està molt
que té molta forma, que sapigueu que les podeu treure i les podeu ajustar una miqueta, o sense treure, mira, això ja s'ajusta així. Llavors, aquesta immobilitzaria una miqueta més. Aquesta no tenia el pas tubular. Per un iaio potser que li tremoli una mica la mà, potser necessita ajuda per posar-se-la, que ho sepais. Seria qüestió d'ajustar una mica la fèrula segons la mà de la persona per evitar fer aquest moviment. Però si tu ja vols fer aquest moviment t'estàs clavant la fèrula per sota. O sigui que aquesta us diria que immobilitza més que l'anterior, perquè veieu la diferència que us explicava abans. I recorda, molt important els moviments que fem amb la mà amb el nostre dia a dia, com agafem un teclat, com agafem un ratolí, amb quines postures acabem, intentar no estar així, perquè això el que fa simplement és comprimir més.